Hola, em dic Eva Rosinac, tinc 29 anys, soc d'aquí de Barcelona, soc ballarina de danses urbanes i contemporani, també professora, i a banda de l'àmbit de la dansa, soc educadora infantil. Vaig començar a ballar amb 14 anys, tot i que de petita sempre estava ballant, i sobretot això sona molt típic, però a casa meva també, em tancava a l'habitació, em posava la música. Quan vaig arribar a l'adolescència, vaig decidir per la meva part apuntar-m'hi. I bueno, va començar com un hobby amb dues amigues meves, i al final del hobby es va convertir en la meva passió, en el que més m'agradava fer, no? I llavors amb 16-17 anys vaig baixar a Barcelona i vaig començar amb la formació més professional i a formar-me amb molts professors i professores, diferents escoles i a poc anar coneixent món, no? Per mi és complicat, però sí que la primera persona la tinc molt clara. El primer artista referent per mi és el Quico López, com la persona que em va començar a fer estimar la dansa. Vaig descobrir un estil, vaig descobrir una energia, un entorn que era el que buscava. Estava en altres llocs, ballant, altres companyies, altres grups de competició, i vaig començar a trobar una miqueta com la meva identitat a nivell de moviment i va ser un canvi molt gran, la veritat. Altres artistes referents, doncs tinc molts, perquè realment m'he format amb molts artistes. La veritat que tothom al final és una inspiració, no? Una altra persona de la que puc parlar és la Canda Cervantes, que vaig poder formar-me molt més amb ella a nivell del floorwork i també li estic molt agraïda per tota la feina apresa, no? I em quedaré amb aquests dos, no? Perquè crec que a nivell de moviment i a nivell sentimental són com els referents. La principal va ser entrar a la companyia del Quico López el 2013. Va ser un canvi molt important a la meva vida, tot i que va començar com un grup de formació, després també vam fer competicions. Al llarg dels anys es va convertir en una companyia professional amb la que hem fet molts bolos, hem ballat a nivell nacional, a festivals, a teatres, events de dansa. Un altre que diria que va ser molt important, perquè va ser un canvi dràstic de vida, va ser anar a viure a Dubai durant 2 mesos a buscar feina. D'allò vaig anar a formar-me a Costa Rica i van ser com 5-6 mesos que vaig estar fora i és una cosa que puc dir que m'ha marcat molt, no? Realment la metodologia de treball en aquest món al final és treballar, persistir, insistir i no deixar mai de fer, no? No deixar de formar-se, no deixar d'aprendre, insistir, persistir, continuar, lluitar i no deixar mai de fer. Doncs ho tinc molt clar, no? Al món de la dansa hi ha com 2 vessants, que són ser coreògrafa o ser ballarina. I jo ho tinc molt clar, que jo soc totalment ballarina. Tot i que coreografio per les meves classes, pels festivals o si surt alguna feina, ho faig i m'agrada, però el que més m'agrada és ser ballarina. I a banda d'això, molt important és compartir. Compartir amb la gent, tant amb les meves companyes i companys amb les que puc estar envoltada, tant com per la gent, no? La gent que ve a veure'm, però crec que no podria dir res que no m'agradés del que faig, perquè al final la dansa, tot el que sigui dansa, està bé i m'agrada. El meu projecte principalment ara és crear el meu solo i poder moure'l per diferents festivals de dansa i també endinsar-me una miqueta en el món de la publicitat. I també un altre projecte, que aquest sí que el veig una miqueta més lluny, és potser anar a Madrid. Al final és acabar a viure d'aquest món d'una manera o d'una altra. I finalment donar-vos les gràcies, Laia, Marian i a tot l'equip de Can Verdaguer per deixar-me aquest espai, que aquesta sala és meravellosa, és inspiradora, és acollidora, és creativa, ho té tot. I espero veure'ns molt aviat i tornar aquí al Can Verdaguer. Moltes gràcies.